el 25,86% representa el nombre de nus masculins presents a les sales dels museus que participen en l'exposició, en comparació amb els nus femenins, que n'ocupen un 74,14%. Si parlem d'artistes, aquestes només representen un 1,86% de les obres exposades, en contrast amb el 98,14% d'obres d'homes. La visió de la dona com a objecte passiu o la seva invisibilització com a protagonista activa és una forma de violència. La història ha estat construïda considerant l'home com el sexe fort i la dona el dèbil, atorgant així un paper actiu a l'home i un de passiu a la dona. Aquesta desigualtat s'ha fet passar com un fet natural i, en canvi, correspon al que anomenem construcció de gènere. A Al·legoria al treball, de Pere Prat Ubach, l'home que està exercint un gran esforç simbolitza la força desmesurada. Vivim en un món androcèntric, on s'ha conferit a l'home un punt de vista i una posició central en el món. La litografia Baralla, de Josep Togores, mostra una lluita entre homes que equipara la masculinitat a la força animal i ferotge. Vèncer l'altre és vist com a símbol de poder. Fins i tot, dins d'aquesta visió heteropatriarcal occidental, ha existit un rebuig a la representació de persones d'origen, edats i classes socials diferents. En el cas, per exemple, del primer dels àmbits de l'exposició, que és Home actiu, dona passiva, trobem una exposició d'Antoni Miralda que porta per títol Hazañas bèl·liques fetes ja en el llunyà 1969, però que ens mostren un dels estereotips que han marcat més la relació entre l'home i la dona. Aquesta idea de l'home actiu i la dona passiva, d'aquest home que ha de conquerir a la dona per fer-la seva i per mantenir la relació que ell vol. Aleshores, en aquesta peça ens trobem com una munió de soldats, molts soldats, un fet que caldria també serveix per reflexionar, volen conquerir el pit d'una dona, el cos d'una dona. I és una d'aquestes idees que l'exposició vol transmetre, mirar d'aconseguir una nova manera de relacionar-nos entre gèneres. Les escenes bíbliques i mitològiques també han participat d'aquesta perpetuació i justificació dels estereotips masclistes. Els mites clàssics, les llegendes i els relats han representat la violència masclista, raptes, violacions i conductes d'arquetips que han sobreviscut fins avui. La masculinitat és vista com la força i l'instint. Per una banda, trobem la representació dels herois que exalcen la imatge de l'home fort i heroic idealitzat, com per exemple l'escultura de Sant Jordi de Francesc Sitjar i Cerdà. I per altra, la imatge dels sàtirs, faunes o silents que proporcionen una imatge de l'home convertint-se en una al·legoria de l'instint animal, com ara la representació del fauna de Marià Andreu Estany o el sàtir d'Ismael Smith. La majoria d'obres mostren a les dones vulnerables com objectes de desig i no pas com dones empoderades i lliures. Ismael Smith és un artista especial, que ha nedat a contracorrent dels seus coetanis. En aquest targetó d'artista es dona un fet poc usual. Normalment són els homes els que apareixen representant la dona, però, inversament, en aquesta escena, una dona esculpeix la figura de l'home, mentre una pintora el dibuixa, en clara al·lusió al poder femení de la creació. En el passat, algunes dones s'han vist condemnades a renunciar al reconeixement o a concedir-ne el mèrit a l'home sota l'imaginari d'un pseudònim. El Museu d'Art de Cerdanyola conserva una reproducció d'una obra de Josep Llimona d'autoria desconeguda. Aquesta escultura il·lustra la visió de l'home vinculat al treball i la força, tot el contrari de la dona, que simbolitza la virtut. La peça va ser reproduïda als anys 50 als tallers Lena de la fàbrica Uralita de Cerdanyola del Vallès, on testimonis i fotografies evidencien que més del 70% de les persones que hi treballaven eren dones. Això vol dir que, quan parlem d'autoria desconeguda, associem la producció artística als homes, però és probable que les autores fossin dones. El mateix podem pensar de la porcellana policromada Bacus amb raïm i sàtir bevent, ja que moltes de les mal anomenades arts menors o arts decoratives i de l'objecte eren realitzades per dones anònimes. Moltes artistes femenines no van ocupar a la història de l'art el lloc que els corresponia pel simple fet de ser dones i, per tant, va quedar en un tercer pla la valoració sobre la qualitat artística de la seva obra. Que existeix una gran desigualtat entre el nombre d'artistes dones i homes
és un fet indiscutible. Les arts requereixen un aprenentatge que ha estat vetat a les dones. Un clar exemple és la Lola Anglada, coneguda sobretot com a narradora i il·lustradora de contes infantils, disciplina que es considerava cosa de dones. Va estudiar a l'Escola de la Llotja de Barcelona amb grans mestres homes i en va ser expulsada perquè es considerava immoral que una jove observés els models nus de les classes de dibuix natural. A l'exposició hi ha 2 nus d'ella que mostren el seu rebuig a veure's obligada a ser una pintura de natures mortes o paisatges. El treball de la Roberta Marrero qüestiona la manera com hem percebut les lectures de les imatges religioses que ens han condicionat i oprimit. L'artista Mercè Llop és transgressora, dona importància al trencament de les regles i dels plantejaments estereotipats i ens apropa a una realitat més coetània. L'obra de la Ivonne Navarro ens fa reflexionar sobre la motxilla que ens ha creat la societat amb el pas del temps i la necessitat de desfer-nos-en per començar a ser lliures. La Núria Güell, amb el vídeo de Putas, un ensayo sobre la masculinitat, visibilitza la contradicció de la imatge de poder que volen donar als homes i la feblesa que mostren a l'hora d'utilitzar els seus serveis. L'obra de la Francesca Llopis, que porta per títol El petó, ens mostra com 2 formes amb un material mal·leable, perquè només es poden unir les formes si hi ha una certa flexibilitat. Si l'estructura és rígida i les 2 formes no encaixen, no hi ha manera. És com un símbol de la relació humana, especialment de la relació entre home i dona o la relació més afectiva, no? Que són 2 formes que per entendre's i unir-se, una ha de ser flexible respecte a l'altra. La peça també té una llum central que ens mostra l'energia que hi ha en la relació i una forma més orgànica que ens parla d'aquesta relació més humana. La idea bàsica d'aquesta obra és això, perquè una relació funcioni i sigui igualitària, les 2 parts han de ser mal·leables, no poden ser rígides i una dominar l'altra.